setmana als Multicine Sucre et presentem una estrena plena d'acció i amb impressionants efectes especials, on et faran veure el 3D com mai. Airbender, El último guerrero, estrena el 6 d'agost. Aire, aigua, terra i foc són 4 nacions enllaçades pel destí quan la nació del foc declara una brutal guerra entre les nacions. Eres el último de los tuyos, el único vestigio de una nación antaño poderosa. Sabía que eras real. Siempre he sabido que regresarías. Tú eres... Després d'un segle de lluita, no sembla haver-hi esperança per canviar aquest entorn de destrucció. Aang, el més recent successor del cicle de l'Avatar, haurà de viatjar pel món fins a arribar al Pol Nord, al costat de Katara i Sokka, per aprendre a dominar els 4 elements i així acabar amb la guerra. Vuestros destinos están unidos. Entre el combat i la valentia, Aang descobreix que és l'únic avatar amb el poder de manipular els 4 elements. Aang s'uneix amb Katara, una mestra d'aigua, i el seu germà Sokka per restablir l'equilibri en aquest món atormentat per la guerra. Una rebelión. Durant el seu viatge seran perseguits per el príncep Zuko, el qual intenta capturar l'avatar per recuperar el seu honor. Y todos le necesitamos a él. Una espectacular pel·lícula que no et pots perdre. T'hi esperem a partir del divendres 6 d'agost a les nostres sales de cinema. Recorda, pots comprar les teves entrades a les taquilles del Multicine Sucre, al caixer de venda d'entrades o a la nostra pàgina web www.sucrecines.com.